Avui hem vingut de visita a Santa Maria del Pi, una de les esglésies més boniques de Barcelona, però que sovint passa desapercebuda perquè està molt a prop de la catedral. La seva història s'inicia a principis del segle XIV i es va construir sobre les restes d'una església d'estil romànic de la que ja tenim constància des de fa gairebé 1000 anys. Només entrar una nau única, immensa, l'exemple perfecte del gòtic català. Mireu el rosetó, un dels més grans d'Europa. Sabíeu que n'hi ha un de molt semblant al monestir de Sant Cugat del Vallès? Santa Maria del Pi és un gran testimoni de la nostra història. El 1714 va ser bombardejada durant la Guerra de Successió. Encara es conserven alguns dels projectils. I el 1936, durant la Guerra Civil, l'interior va ser cremat en la seva totalitat. Tot va quedar arrasat, excepte Sant Pancraci. Gràcies a la feina de reconstrucció liderada per l'arquitecte Josep Maria Jujol, estret col·laborador de Gaudí, als anys 50 es va recuperar i ha arribat així de majestuosa fins als nostres dies. Però la visita no acaba aquí. Podem visitar els seus tresors, la cripta, el pati i 270 esglaons ens separen del cim del seu campanar, un dels millors miradors de Barcelona. Per a la seva torre de 54 metres, la basílica va ser l'edifici més alt de Barcelona fins al segle XX. De dia pots anar a missa o fer una visita cultural, com nosaltres, i pel vespre, quan el sol es pon, es transforma en la casa de luminiscents. Un espectacle que és un homenatge a la seva apassionant història, amb música, projeccions en videomapping i una veu celestial que ens explica tots els seus secrets.